vinc a parlar-vos de mitologia grega. Este és el segon capítol de la sèrie, si voleu veure el primer el teniu en el canal. Però no patiu que no hi ha ningú ordre, simplement en cada capítol hi ha 2 mites i avant. Poden veure's de manera random, com els capítols de Black Mirror. I una coseta antes de començar, obriu els pàmpols, Com ara comença el curs i les 9 d'un diumenge és molt tard per pujar vídeo. Vaig fer una enquesta en el Twitter i Instagram del canal preguntant si preferíeu les 7 o les 8 i ha guanyat les 8. I el dia de pujar vídeos en principi seguiria sent el diumenge, però no descarte canviar-ho a dilluns o a dimarts, depenent de com millor em vinga per compaginar-ho en la uni. I bueno, ja ho teniu bé, ja us ha donat massa la tabarra. Vale, a la faena. Comencem amb el rapte de Persèfone. Esta xicona era producte d'un dels tants adulteris de Zeus i era filla d'ell i de Demeter, la deessa de l'agricultura. Això és important pel mite, Hades és el déu de l'inframón i germà d'estos dos. Vamos, que era el tio de Persèfone. Ja han fet les presentacions, no? Pues anem una mica. Persèfone estava tan tranquil·la, collint floretes en unes nimfes, quan de repent, en terra s'obre un forat com ull de magis, Hades damunt d'una viga. Un carro de 2 cavalls. Hades, recordem que era son tio, l'agarra i se l'endú a l'inframón per a que siga la seva parella i la reina d'allí. La pobra Demeter estava feta pols perquè no sabia on collons estava la seva filla i es va posar a buscar-la com a loca, com faríem qualsevol de nosaltres, oblidant-se per complet de la que era la seva faena, que era fer que la vegetació de la terra no decaiga. I què va passar? Muy bé, la terra es va tornar estèril i no donava flors, ni fruits, ni res que es puga menjar durant el temps que va estar buscant-la. El zorro de Zeus sí que sabia el que havia passat i li va dir a Hermes: tu que eres el cartero de l'Olimpo, ves a l'inframón, xarra amb aquell cabró i dile que torna Persèfone, rapidito. I quan va arribar, Hades li va dir: muy bien, però en una condició. Persèfone no pot menjar res hasta que no isca del meu regne. I el molt ratolí la va enganyar per a que es menjara unes llavors de granada. Què passa? Que quan is d'allí, Hades va dir: para el carro, que no ha complit la promesa. Esta no se'n va cap de puesto. I Demeter li va dir a Zeus: mira, o fas algo per tornar-me la meua xiqueta o la terra es queda estèril per sempre. No sé tu, però jo no vaig amb bobaes. I Zeus li va dir a Hades: a veure, va, que Persèfone passa uns mesos aquí baix amb tu i uns mesos d'alta en sa mare, no sigues tan cabró. I els mesos que passa allí serien els de l'hivern, ja que Demeter no estava psicològicament per fer faena, i cada any, quan tornara a la terra, començaria la primavera, florint tot i en els arbres donant els seus fruits. De son hi ha diverses versions, unes que diuen que passava 4 mesos en l'inframón i 8 en la terra, i les que diuen que passava 6 i 6. Això és perquè hi ha regions en les que l'hivern durava 6 mesos i en les que durava 4. La conclusió d'este mite és que els grecs ja havien fet la separació de l'any en estacions fa més de 2.000 anys. Alerta amb això. I ara anem en el mite d'Odisseu i les sirenes. Odisseu està xerrant amb Quique i esta li diu: ara, quan se n'aneu en el barquet, el primer que veuràs serà la illa de les sirenes rodejada de cadàvers i d'ossos. I si no vols acabar aixina, et recomano fer-te el longui i no fer-li cas. Tu fes-me cas a mi i posa-li cera a les orelles als remaors. I ja, si vols fer tot xulo i escoltar-les, fes que t'amarren al màstil en cordes perquè no pugues fer res. I ahí, tu ja t'apanyes conforme pugues. El xic li va fer cas, va tallar un totxamen de cera en l'espasa, la va moldejar amb les seues pròpies mans i li va taponar les orelles als seus companys perquè puguen remar sense morir en l'intent. I ells van dir: amarreu-lo! I van nugar a Odisseu al màstil perquè no córrega perill. Com a curiositat, les sirenes eren pardals, eren aus. Quan van passar per davant de les sirenes, estes van dir: Odisseu, no sigues bobo, va, vine, que ningú dels que passen per aquí se'n va sense veuremos. Realment ningú se n'anava, se'l papaven per esmorzar antes de que poguera fer-ho. I Odisseu estava com a loco fent-li gestos en les celles als seus companys, perquè per a mar era inútil, tenien les orelles taponades. I es van alçar dos a dir-li: sí, a ta abuela desnugarem. Tu te la fumes, verda. I el van amarrar més fort, perquè al final és el que li havia demanat. Finalment, ja quan van passar de la illa de les sirenes, els tripulants es van llevar la cera de les orelles, el van desamarrar i van seguir en la seva aventura, que no eren pocs els perills que li venien, no. Però això no anem a parlar avui. I així Odisseu es va convertir en l'única persona que havia eixit en vida d'escoltar a les sirenes. I res, hasta aquí el vídeo. Si t'ha agradat, agrairia moltíssim que el compartires. Segueix-me en l'Instagram i el Twitter del canal per a no perdre't cap novetat. Subscriu-te al canal i activa la campaneta, que si no YouTube no t'avisa de que puge vídeo. Vídeo setmanal cada diumenge a les 8 a partir d'ara, subtitulats al castellà perquè aquí no excloem a ningú, i recordeu que el coneixement no fa nosa i aquí estem per ampliar-lo i compartir-lo tot el que puguem. Ens veiem el diumenge.